què em puc trobar? Doncs el que m'ha sorprès més és trobar doncs, un carregador, roba o una joguina, també. Com pot ser que es llenci roba? He decidit salvar aquest jersei perquè és tan fàcil com portar-lo en punt verd o si no l'hagués regalat, reutilitzat o venut. Crec que és molt important ser responsables i ser conscients d'on comprem i quan comprem i tenir en compte aquest concepte de moda circular, de que quan comprem alguna cosa sempre allargar-li la vida al màxim o donar-li una segona vida.